Nosaltres som un grup de 6 dones que hem creat una cooperativa de treball. En aquest cas som arrosseres, cultivem l'arròs. Ens vam ajuntar totes principalment per donar visibilitat a la dona paisesa, a la dona rural, sobretot donar visibilitat a les avantpassades nostres, les mares i les iaies, donar visibilitat a les que estem ara actualment treballant al camp i també ser, no referents, però ser un exemple a seguir per a futures noies que viuen al Delta, que tenen explotacions i que també es puguen sumar a portar una explotació i animar-les a que continuen en el cultiu de l'arròs. Vam triar un arròs llarg aromàtic per sortir una mica de l'arròs redó, lo típic del Delta, no? I crear alguna cosa diferent. Un paquet dissenyat, el disseny és molt bonic, fet només per dones, i l'arròs de dins, la varietat, també trenca molt en el que estem acostumats a consumir aquí al Delta. Dins de la cooperativa, les 6 dones, entre les 6, com les 6 treballem al camp, cadascuna treballa a sectors diferents. I vam veure que entre les 6 cobríem les necessitats de poder dur a terme el projecte. I el que estem fent és venent a botigues, tenim un distribuïdor que ens fa una part de Catalunya, i ara properament anem a la Fira Barcelona i aquí és on esperem trobar realment bons contactes per expandir-nos més. Que en un futur podríem introduir noves varietats i també obrir nous canals, ja sortir una mica de Catalunya, d'Espanya i anar més cap a França, cap a Alemanya, cap on poguéssim tindre alguna oportunitat de venda. Que tinguéssim un paquet d'arròs creat només per dones i sobretot una varietat com és l'Arodelta en aquest cas, que és tan diferent, crec que és el que ens ajuda més a que la gent estan més atents de la nostra feina i sobretot com a que tenen més curiositat de provar l'arròs, ja que és un arròs aromàtic, és la primera varietat aromàtica de gra llarg que hi ha al Delta de l'Ebre, a Catalunya, a Espanya i podríem dir que probablement a Europa.